Els representants veïnals, tant Migjorn de Vinaròs com Sant Adorlí de Benicarló, este matí, en compareixença davant els mitjans de comunicació, han donat a conèixer la seva particular valoració de la reunió que van mantindre amb el subdelegat del govern a Castelló al voltant de la liberació de l'autopista AP7 i del fort trànsit i accidents que continuen a la Nacional 340. N'ha començat parlant Fernando Romillo com a president de l'Associació de Veïns Migjorn de Vinaròs. Posteriorment, també des de Benicarló s'ha donat a conèixer el seu parer per part dels representants de Sant Adorlí. Bé, doncs, de la reunió nosaltres la conclusió que vam traure o l'opinió que vam traure és que l'home este doncs, va prendre una decisió política, volia tallar les nostres reivindicacions i va fer una sèrie d'al·legacions que evidentment tenen molta contradicció entre elles i ells veu que no hi ha un abast, diguéssim, tècnica per negar-nos això, no? Com ha dit Fernando, pues, se basava en uns supostos informes de tràfic, però nosaltres no hem vist aquests supostos i per les preguntes que han fet a la gent de tràfic i tal, ells ens han confirmat que no hi ha hagut mai problemes en els nostres talls, per tant no poden hi haure informes negatius sobre els talls i la perillositat que impliquen els talls. També se basava sobre uns informes que donaven els alcaldes. Nosaltres vam estar parlant, per exemple, amb l'alcaldessa de Benicarló, inclús vosaltres me penso que en el de Vinaròs, i ells van dir que no han emitit cap informe ni els han preguntat tràfic cap informe a ells, ni el subdelegat del govern. Per tant, és impossible que hi haguen informes dels alcaldes negant el tall. No? Per una altra banda, una altra contradicció és que fins a l'estiu els talls estaven autoritzats, justet ara el demanem, es veu que llavors fins a l'estiu eren no perillosos i a partir de canviar el clima, quan passem a l'hivern ja són perillosos, no ho entenc. Les coses allí en aquella reunió, en el qual pues, cada vegada que ell mos preguntava o mos demanava qualsevol cosa, nosaltres li replicàvem. Li vam replicar en el sentit de que segons ells se tenen que pagar 15 o 18 milions d'euros per alliberar des de Castelló a València la AP7. No, millor dit, des de Castelló a Castelló, perquè si mirem el territori, València no paga autopista. Mentre que Castelló som els més perjudicats, tenim que pagar-ho tot per lo que se ve. Allà, abans, per liberalitzar aquest tram durant 6 mesos es van demanar 15 milions. És molt curiós que a Vertis, una empresa on té un tram d'autopista que no li funcione, s'estiga fregant les mans per lo que se li està demanant ara per unes obres de 3 milions d'euros. Per un altre costat, també va dir que l'alta sinistralitat que tenia la 340 era possiblement degut a les accions dels conductors dels vehicles o dels camions o de lo que siga. O sigui, la carretera és una carretera idònea, ens va tirar per cara el desviament que s'ha fet així en el nostre territori des de Penyiscola fins al Canar, de que tan malament no estava la carretera, però aquesta carretera ja ha tingut morts. L'alcalde de Santa Madalena ens va donar molt bones paraules, però que és el company. Ens va dir de que l'autopista en ell havia fet un bé que perquè li va solucionar el pressupost quan va entrar, i ara pues, la veritat és que això, aquí tenim uns quants restaurants que mostrar, que aquí estan pendents, i clar està, si llevem aquí el passe, és possible que pugui repercutir. A veure, jo ho dic això perquè els de Vinaròs, Benicarló, han dit que volen sumar-se no al tall, sinó a fer manifestacions concretes, que això, que ara també suposo que estarà, i el que nosaltres demanem és als partits que s'impliquen més. Aquí els partits, cada un va pel seu cantó i tenen que fer una postura d'una forma unànime. De tal manera que el PSOE, que el responsable d'infraestructures és el senyor Sergi Bou, que és l'alcalde de Santa Madalena, tractant d'aquesta forma, no sé com deu tractar en aquest moment el que demana el PSOE de Castelló, que demana l'alliberament o la gratuïtat del tros d'aquell que està en obres, el tros de Castelló que demana. Nosaltres aquí seguim en la nostra història, seguim demanant l'alliberament de l'AP7 en aquest tros. I explicar-vos que el dimecres dia 19, el moviment veïnal, moviment transversal veïnal, vam anar a parlar amb el senyor subdelegat del govern. Perquè mos deixa tallar la carretera, han fet més de 40 talls.
i se basa en els informes dels tècnics, en aquest cas de la Guàrdia Civil, per dir-nos que no. Entonces va mostrar el total desacord nostre, que se basa en l'informe de la Guàrdia Civil, per un informe que, com tots els talls que han fet, sempre han informat que hi ha un leve riesgo. Després de 40 talls, si ens digui que no, pues no està, no, això no està clar. I sí que ens autoritza a tallar a la Nacional 340 Antiga, quilòmetre 1046, justet on comencen les vies de servici a Benicarló. Hi havia un antic desguàs. Claro, si anem allí, si anem allí i tallem allí, tallem la circulació de les ambulàncies de l'ambulatori comarcal. Tallem el pas del servici de bombers, del parc comarcal del Baix Maestrat. Tallem el transport públic, a més del transport que fan els particulars. Entonces, pensem que això està fet una idea de que la gent ens lleva el suport que tenim en la reivindicació d'una APSET gratuïta de la Guàrdia Civil de Benicarló, i li vam... L'home va reconèixer que en més de 40 talls no hi ha hagut ni un accident de circulació ni cap enfrontament en ningú dels manifestants i els que fan ús de la Nacional 340, sinó tot el contrari, que tenim molt bones mostres, vosaltres que heu estat allí, ho heu vist, us heu pogut donar compte.